Vostè diu, amb què em barallaré? Doncs miri, ja li explico una cosa amb què em barallaré, amb les escoles. Les escoles. Nosaltres, però la baralla no és baralla. Nosaltres, com a Ajuntament, si tenim una situació millor, fixi, jo li posaré un exemple, fem una exposició que costa 780.000 euros. Doncs jo aquests 780.000 euros se'ls dedicaré a fer l'escola mediterrània, del Raval. Vostè diu, amb què em barallaré? Doncs miri, ja li explico una cosa amb què em barallaré, amb les escoles. Les escoles. Nosaltres, però la baralla no és baralla. Nosaltres, com a Ajuntament, si tenim una situació millor, fixi, jo li posaré un exemple, fem una exposició que costa 780.000 euros. Doncs jo aquests 780.000 euros se'ls dedicaré a fer l'escola mediterrània, del Raval. Doncs miri, ja li explico una cosa amb què em barallaré, amb les escoles.